part de totes aquestes campanyes que es fan per poder millorar aquesta accidentabilitat, hi ha un tema fonamental, que és que quan arriba l'accident, els equips de rescat han de treballar contra rellotge. I gràcies a aquests equips i gràcies a la formació d'aquests equips, avui s'estan obtenint també resultats molt millors. Una assistència sanitària urgent, adequada i preparada dona uns resultats excel·lents, i aquesta feina desenvolupeu doncs, els cossos de bombers, i en aquest aspecte s'ha d'agrair moltíssim la facilitat de que avui el seu director puguem després veure un exemple pràctic d'aquests temes. D'aquí uns anys ens preguntarem que com era possible que anéssim sense el puny de rescat en el vehicle perquè els cossos poguessin actuar d'una forma ràpida i exacta coneixent per on se'n tenia que entrar en el vehicle. Amb la permanent evolució dels automòbils s'ha guanyat, ho sabem, amb la seguretat dels ocupants, però el desconeixement i la manca d'informació cap als serveis d'emergència pot dificultar i retardar la tasca dels serveis d'emergència. No? Com comentava el president, ja aquests 20 minuts són molt importants i el que no podem fer els bombers o que no hauríem de fer és anar buscant els problemes, sinó que això ens hauria de vindre d'alguna manera doncs, donat perquè poguéssim complir aquests temps amb una intervenció. Veus la feina que tenim per endavant. Una és de disposar de tota aquesta informació de la millor manera possible, d'anar incorporant, a més, els nous sistemes d'automòbil, el cotxe híbrid, el cotxe elèctric, tot això doncs, complica molt més la tasca que els que ajuden, que bombers han de poder realitzar. Però tenim també una altra tasca per endavant, que comentàvem ara amb el president, és aconseguir que això que sembla tan senzill, que és posar el full i posar l'enganxina perquè els bombers puguin treballar, doncs tots plegats ho puguem difondre. I aquí està el seu paper també com a mitjans de comunicació, a través també doncs, del propi RAC i tots junts també de les administracions, perquè això es faci, perquè la gent entengui que no és enganxar un paper més, sinó que forma part del que, si malauradament algun dia ho necessita, doncs és com portar l'airbag, que és una altra mesura de seguretat per ell mateix. Tenim com a objectiu comú el disminuir aquest temps de resposta tan vital que necessitem per extreure una víctima d'un vehicle. I sempre hem de buscar la màxima eficiència i seguretat tant per les víctimes com per l'equip de rescat. I aquesta fitxa és una eina que ens pot donar tots aquests paràmetres. El anar més ràpid, l'assegurar la màxima seguretat per les víctimes i la màxima seguretat també per l'equip de rescat. La disminució de l'accidentalitat en els darrers 10 anys fa que avui més de 2.500 ciutadans i ciutadanes siguin entre nosaltres a Catalunya. No és una xifra menor, és un enorme èxit col·lectiu. I avui estem presentant un full perquè si és necessari fer una excarceració en un accident es pugui fer més de pressa, perquè com s'ha dit aquí repetides vegades, els primers minuts són fonamentals per salvar vides. Et posarem el cap més o menys on tenim ara les abates. Sempre hem de posar les ambulàncies en lloc segur, per tant les posarem a buscar. Actuar en un accidentado, en un politraumático, en esa hora dorada es fundamental. ¿Por qué? Porque esa actuación significa el disminuir tanto la mortalidad como la morbilidad, es decir, las secuelas después de un accidentado. Adiós.
Vale, ya tengo el fluido de rescate, La diferencia entre un vehículo que tenga la hoja de rescate a un vehículo que no la tenga es que nosotros tenemos que identificar igualmente los riesgos. Nosotros sabemos que todos los coches van con batería, llevan una batería que es un riesgo eléctrico y van equipados con airbags. Si no tenemos la hoja de rescate, nosotros estos elementos tenemos que encontrarlos, hay que localizarlos visualmente. Con la hoja de rescate vamos directamente al sitio donde sabemos que están estos elementos. Vale, os comento las maniobras. Tenim la víctima estable, vale? Farem un pla B, que serà obrir el portó aquest d'aquí darrere per si la víctima se'ns compliqués i fos crítica. Vale? Obrim portó i gestionem seients per poder-la treure ràpidament. Si la víctima continués estable, obrirem aquestes dues portes, tallem el muntant i l'aixequem cap a dalt. L'extracció serà per aquest sector de la dreta. Val? El full de rescat ens marca que tenim la bateria davant, val? Tenim els cilindres d'airbags d'aquí darrere i els reforços de muntants. Yo ahora os marcaré, ¿vale? Realmente el hecho de disponer de la información de dónde se encuentran ubicados los elementos de riesgo previa a la entrada en escena es muy importante para nosotros porque realmente nos ahorrará por un lado tiempo y por el otro lado y sobre todo nos incrementará seguridad. El hecho de tener localizados estos elementos como pueden ser cilindros de airbag que van a alta presión y no tener el riesgo de cortarlos, etcétera, para nosotros es importante. Hay que tener en cuenta que nosotros una de las primeras cosas que hacemos es prepararnos para buscar todos esos elementos para poder evitarlos. Todo eso se simplifica mucho con la hoja de rescate. Los vehículos están cada vez más tecnificados, tienen más componentes que en el momento del rescate crean muchos problemas a los bomberos, a los equipos de rescate y hacen el rescate más lento. Esto es un problema, ¿por qué? Porque precisamente la hora posterior al accidente es donde se dan el 75% de los muertos y un rescate rápido, una acción de asistencia sanitaria rápida, lo más rápida posible, puede salvar vidas. Entonces, disponer de esta información es muy útil al bombero para extraer al herido de forma segura y rápida. El RAC lo que ofrece es pues toda la información de la campaña de la hoja de rescate en un lugar web que es hojaderescate.es, en la cual disponemos toda la información alrededor de la hoja de rescate, para qué sirve y donde los usuarios para su marca, modelo y año de fabricación de su vehículo pueden descargar su hoja de rescate, pueden imprimirla en un formato papel, doblarla y ponerla en la visera del conductor. Además, en las oficinas del RAC podrán encontrar un adhesivo que pueden colocar en el parabrisas de su vehículo.